Bueno, jo avui us parlaré una mica de microscòpia de fluorescència, sense fotre molt el rotllo, perquè tampoc és qüestió d'estar aquí parlant 2 hores. I per què necessitem la microscòpia? A mi m'agrada molt fer servir un vídeo per explicar-lo. No sé si algú coneix la pàgina web Scale of the Universe. Algú? És una pàgina que posa les diferents escales que tenim a tot arreu. Aquí estem nosaltres i si us fixeu podem anar apropant-nos i veient tot fins que arribem a un punt que amb els nostres ulls no podem resoldre més. Nosaltres arribem aquí i què passa? Que a biomedicina tenim totes aquestes estructures que no podem veure i que hem d'estudiar. Llavors fem servir microscopis. I jo avui em quedaré en el microscopi òptic perquè n'hi ha un altre tipus de microscòpia, que és l'electrònica, però en biomedicina la microscòpia òptica és la més comú. Per què? Perquè és més senzilla de fer i perquè és més barata. Llavors, cadascú pot preparar la seva mostra i dir, vale, jo l'emporto al microscopi i la veig. Amb microscòpia electrònica normalment l'ha de preparar algú. Com funciona aquesta microscòpia? El que fem és fer servir les propietats de la llum i un conjunt de lents que el que fan és fer l'objecte més gran perquè el puguem veure. Podem arribar fins a 1.250 vegades d'augment. Us vull posar un exemple que són bacteris. Els bacteris mai ho podrem veure en els nostres ulls. Si algú ho veu, que m'ho diga perquè m'estranyaré una mica. Aquí els podem veure amb més o menys detall i a més podem veure una estructura interna que és l'endospora, que això mai ho podríem veure. Però soc partidari de que la vida hem de posar color. La vida ha de tenir color. I per això m'agrada molt més la microscòpia de fluorescència. Li posem llum fluorescent a la vida. Aquesta microscòpia ens permet, a més, fer moltes més coses que posar-li color a la mostra, que és visualitzar microestructures i localització de biomolècules. No sé si us en recordeu de la xerrada de la Viti, que vam parlar d'anticossos, vam parlar de que marcaven la cèl·lula per atacar-la, però a més, algú que va ser molt espavilat va pensar i si això ho faig servir per marcar el que jo vull veure? I fem servir anticossos també per localitzar estructures, localitzar proteïnes, localitzar diferents coses. I a més fem servir també marcatges per localitzar molècules que no poden ser reconegudes per anticossos. Això el que ens permet és, a més, identificar diferents tipus cel·lulars i seguir processos biològics. Com crec que una imatge val molt més que 1.000 paraules, aquí us poso uns exemples. El primer, el que marquem és l'ADN en rosa i la cèl·lula en verd. I llavors podem veure com la cèl·lula es divideix. A més, us he dit que podem seguir processos biològics, com la transmissió del calci entre cèl·lules. Marquem el calci en una biomolècula que es torna fluorescent quan la unim al calci i podem veure les onades de calci a tot arreu del teixit. És molt interessant perquè estudia un batec de cor o el que estudia moltes coses. I a més, torno a la xerrada de la Viti perquè també pots marcar cèl·lules. Entre elles les cèl·lules T. La veritat, em va venir molt bé la teva xerrada. I les pots marcar per identificar com estan atacant altres cèl·lules que aquí sí que es veuen i les podem seguir. Quan parlem de microscòpia de fluorescència, n'hi ha molts tipus, tots aquests, i n'hi haurà més. I si tenim tants tipus, com sabem quin fer servir? Aquí us poso un exemple, que a mi m'ha agradat molt, a més, colors de la bandera bisexual, que una tira per la seva terra. I són molècules que estan a baix de la cèl·lula. En aquest tipus de microscòpia, que és la microscòpia TIRF, podem resoldre estructures que estan a baix de la cèl·lula amb molt bona resolució. I dius, per què no la fem servir per la part de dalt? Perquè n'arriba. O sigui, en aquest tipus de fluorescència veiem bé perquè estem mirant a baix. Si volguéssim veure estructures que estan a dalt, haurien d'utilitzar altra fluorescència.
I com saber quina triar? Truquem a l'equip de microscòpia, que són les meves compis i jo mateixa, i aquí tenen tots els meus compis, que jo els agradeixo molt i els agradeixo molt. Science Queer